Els empresaris afirmen que el govern s'omple la boca dient que la sortida de la crisi arribarà de la mà de les pimes i els emprenedors, però que les seves polítiques només posen pals a les rodes. És per això que més de 200 associacions empresarials han signat un manifest on han recollit les queixes del sector, a partir de les propostes que els empresaris els han fet arribar. El document denuncia els augments en els costos de la seguretat social, les polítiques econòmiques sense rumb, l'augment del preu de l'energia, la creixent pressió fiscal o la manca de crèdit. Les pimes estan realment amb un sentiment que estan oblidades i de que darrerament se'ls hi parla de creixement de l'activitat i ja sembla que tornem a parlar dels brots verdes i en paral·lel pugem els costos de la seguretat social, pugem l'energia, els últims 2 anys han augmentat els arbitris considerablement, els impostos, i per tant hi ha un sentiment de l'empresari de dir «Ei, tinc que saltar i tinc que dir, escolti, que no continuem per aquesta via». Tot i que Pimec s'ha volgut desmarcar de qualsevol posicionament polític, al final de l'acte s'han pogut escoltar crits d'independència i fins i tot alguns assistents han tret banderes estelades.